L'associació Rodes ha emès un comunicat que insta a l'Ajuntament de Roses i a la Generalitat de Catalunya a adquirir la finca de la Torre d'en Sastre, que s'ha posat a la venda a través d'internet per prop de 2,5 milions d'euros. L'entitat destaca l'interès excepcional del conjunt per al patrimoni arquitectònic del municipi i recalca la necessitat de rehabilitar l'edifici. La finca inclou una torre de guaita construïda per al control marítim de la pirateria i un mas construït posteriorment situats dins del Parc Natural del Cap de Creus. Segons l'Associació de Rodes, la rehabilitació d'aquesta finca és crucial per preservar i posar en valor el patrimoni històric i cultural de la zona, oferint una oportunitat única per la conservació i la promoció del turisme sostenible a la regió. Oferint una oportunitat única per la conservació i la promoció del turisme sostenible a la zona.